bàsicament per millorar Primer la meva empresa em demana un cop a l'any faci un curs de conducció de seguretat, millorar les meves capacitats de conducció i sobretot en situacions límits. Jo crec que qualsevol persona que tingui que fer uns quants milers de quilòmetres per any crec que és una bona formació. Però sobretot provar com reacciones en situacions límits que habitualment no trobes.